Anna explica als seus alumnes de primer de primària els 5 pilars de l'islam. Són part dels més de 140 alumnes que cursen religió islàmica al CEIP Puig de Lloseta. Va ser la primera escola on es va començar fa 3 cursos. He dit Khadija, això són diners, però quan donen diners? Jo sé que a altres punts d'Espanya sí que hi ha alumnat no musulmà que ha començat a fer l'assignatura. Aquí de moment no, tots els que jo tenc són musulmans i a part tots som magrebins també, perquè hi ha altres escoles que hi ha un alumnat musulmà més variat, de Pakistan, d'altres països, però justament en aquesta escola tots són del Magreb. Ara mateix a les Illes hi ha prop de 450 alumnes de primària que trien aquesta optativa, repartits en 11 centres, tots a Mallorca. Ara bé, segons dades de la Conselleria d'Educació, són 17 les escoles que han fet la sol·licitud. La Comissió Islàmica, que selecciona el professorat, demana més recursos. Llàstima és que falten docents per impartir, que no sé quina quantitat d'alumnes musulmans, tal vegada 9.000, 10.000 allà a les illes, i també s'hauria de cobrir la resta d'illes, perquè hi ha molts d'alumnes que han fet la demanda, però han quedat fora d'estudiar religió islàmica perquè no hi ha professorat. Insisteixen que és un dret que han de poder tenir tots els infants musulmans o no escolaritzats a les illes. La Conselleria no descarta posar en marxa l'assignatura a la resta d'illes ni a secundària, però ara mateix, diu, no hi ha demanda. ¿Qué haces?